ser interessant, almenys crec que per mi ho és molt. Bé, avui hem aprofitat el grup de Convergència i Unió, la presentació de la candidatura i aquest acte en general per fer una mica de repàs i per explicar-vos el que podríem ser un esbós del que anirem desenvolupant al llarg de la campanya electoral. Avui podríem dir donem el tret de sortida de la nostra campanya electoral. Evidentment estem en precampanya, encara no estem en campanya, però sí que volem començar a explicar a tota la gent que ens vulgui escoltar, a tota la ciutadania, quins són, primer de tot, les nostres actuacions durant aquests anys de govern, quin és l'estat en què es troba el nostre municipi i què plantegem de cares al futur que se'ns presenta més immediat, podríem dir, encara que també podríem allargar-nos més parlant de molts anys vista. En primer lloc, he volgut començar aquesta exposició amb el que m'heu sentit dir moltes vegades, és a dir, el nostre municipi es sustenta en 3 potes principals, i aquestes 3 potes, com un tamboret, si falla una pota, el municipi va coix, i per tant són 3 puntals, Empúria Brava, el centre històric i els aiguamolls. Però en aquests anys aquest municipi s'ha transformat d'una forma impressionant. Hem tingut reptes molt importants que hem anat afrontant i hem anat superant. I a partir d'aquí anirem fent un repàs dels diferents punts en els que ens hem trobat situacions que ha calgut afrontar amb coratge. I amb coratge i sobretot podríem dir amb esforç per poder-los superar i trobar-nos amb la situació en la que estem avui. Que llavors, un cop fem el repàs, podrem fer aquest balanç i aquest diagnòstic. Anem a començar. Aquest diagnòstic, si em permeteu, l'he subdividit en 4 grans àrees: ciutadania, serveis a les persones, infraestructures, territori i medi ambient, seguretat ciutadana i finalment tot el que seria economia, gestió i promoció del municipi. Anem a veure, en primer lloc, potser una de les més importants d'aquests 4 grans aspectes, que és el que s'ha fet durant aquests anys de cares als serveis a les persones. I després, més endavant, us explicaré per què li dono aquesta importància. Farem un repàs ràpid, no em vull allargar massa amb això. Tenim una residència geriàtrica amb un centre de dia que funciona a ple rendiment, ja fa 5 anys que està funcionant. Vàrem crear un centre cívic a Empúria Brava, tenim un nou IES a Castelló que en el seu moment ja s'ha hagut d'ampliar i s'ha ampliat i que en aquests moments aquesta ampliació ja funciona i per tant podem dir que aquest IES ja el tenim dimensionat per el que necessitem en aquests moments. Tenim una nova escola que encara està fent alguns acabats, que és la Joana d'Empúries. Durant aquests anys l'escola Ruiz Amado hi hem anat fent tot tipus de millores. Hem millorat el pati, la calefacció, la instal·lació elèctrica, l'hem pintat, hem posat persianes noves, etc. I moltes d'elles, el que sí que haig de dir també, és que han sigut a càrrec de l'Ajuntament i amb això hem hagut de passar per davant moltes vegades del Departament d'Ensenyament o d'Educació. Tenim una nova biblioteca recentment estrenada, molt ben dimensionada, més de 1.000 metres quadrats de biblioteca, que ja vàrem calcular precisament que tingués les dimensions per tenir biblioteca durant molts anys. Ens tocava una biblioteca més petita, però vàrem batallar des de l'Ajuntament perquè aquesta biblioteca amb els seus 1.000 metres quadrats fos quasi tan gran com la d'altres municipis molt més grans que el nostre. Per què? Perquè el nostre creixement i per tant els nostres equipaments els hem de dimensionar aquest creixement. El Centre Cultural Santa Clara, que el tenim en obres, estem fent l'auditori, estem fent la façana i vàrem fer les noves dependències de l'Escola de Música i encara aquí hi hem d'ubicar altres equipaments destinats a la cultura. Aquest serà el cor cultural de tot el municipi, acompanyat al cantó de la biblioteca i al costat de l'Ecomuseu Farinyera. Tenim un nou centre d'assistència primària, una cosa molt important, perquè com ja sabeu estàvem molt mancats d'espais sanitaris. El dispensari de Castelló es havia quedat petit i ara tindrem un centre d'assistència primària. Crec que d'aquí pocs dies ja està en funcionament i podem veure que tenim CAP no només per el que
podem necessitar ara, sinó que tenim cap per molts anys, perquè inclús el que sí que us puc dir és que hi haurà despatxos que ara els serveis mèdics no ocuparan. Per què? Perquè s'ha fet en previsió que aquests despatxos siguin ocupats quan s'hagin d'anar ampliant els serveis mèdics, l'atenció mèdica, en funció del creixement de la població. Hem fet actuacions d'intentar sobretot potenciar la cohesió entre els dos nuclis. Això ja sabeu que és una qüestió que a nosaltres ens preocupa molt. El grup de Convergència i Unió volem sempre que hi hagi cohesió entre Castelló i Empuriabrava, i un gran element ha estat, i un gran èxit, la via verda del terraplè de la Muga, que com ja sabeu va ser pagada al 100% pel Ministeri de Medi Ambient. Vàrem aconseguir recuperar i portar l'arxiu del Empúries. Va ser una gran batalla que es va començar des de fa molts anys, l'Esteve Ripoll i ajuntaments de l'època reivindicant que aquest arxiu pogués tornar aquí a Castelló. El tenim, i a més haig de dir amb tot l'orgull que va ser un dels primers arxius en ser digitalitzat i exposat al públic amb tots els serveis informàtics a l'abast. Hem ampliat la llar d'infants, ara la tenim dimensionada, unes 120 places de llar d'infants, però tot i així ens ha quedat justa, però ningú ha quedat fora, perquè les places d'aquests anys els hem concertat amb la llar d'infants dels nins, i a més tenim el projecte ja fet, aprovat i finançat per ubicar-lo a la zona d'Alberes d'Empuriabrava. Hem millorat els equipaments dels camps de futbol d'Empuriabrava, hem iniciat la construcció de la nova sala polivalent, perquè com ja sabeu, qualsevol acte multitudinari que fem aquí, les sales que teníem se'ns han quedat justes, la sala municipal, el pavelló té els seus inconvenients per poder-lo adaptar a fer actes públics, i la sala polivalent també finançada, subvencionada pel Pla Únic d'Obres i Serveis, i amb unes dimensions que ens permetrà tenir un recinte no només per fer-hi actes públics, com el que vàrem fer ara passat de l'homenatge a la bellesa, que l'hem de fer amb una carpa que hem de llogar, que ens costa un grapat de diners. Els podrem fer aquí perquè hi podrem encabir 1.000 persones sentades amb taula. És una sala realment d'unes dimensions importants. Però ja us dic, no només per això, sinó que també tindrà un escenari reversible per fer actes a cobert i actes a descobert, en el cas de la festa major d'estiu, per exemple, i a més tindrà pistes poliesportives que per tant permetrà descongestionar l'actual pavelló, que el tenim saturat amb competicions i entrenaments. Per tant, podrem repartir sobretot el tema d'entrenaments amb les diferents disciplines que actuen en el pavelló en la sala polivalent. Un gran equipament que, com ja sabeu, està ja al costat de la Joana d'Empúries, tenim ja el terreny planejat, tenim el conveni fet, només estem esperant a l'aprovació del POUM per poder tirar endavant l'obra, perquè, com ja sabeu, el POUM allò ho marca com una zona d'equipaments. Hem ampliat també, no ens hem descuidat, és a dir, el dispensari d'Empuriabrava s'ha ampliat, s'ha millorat, s'hi han ubicat serveis socials i sobretot amb la qüestió sanitària. També hi hem fet altres actuacions que més endavant les esmentaré. Hem fet reformes i millores a la llar de jubilats, amb la Junta de la llar de jubilats, sempre que ells han plantejat alguna cosa hem mirat de respondre, hem posat l'aire condicionat, vàrem fer l'ampliació del primer pis, que realment ha sigut un èxit i ara ens permet fer-hi actes com el que va fer Acre fa poc, i per tant crec que la llar de jubilat ha millorat i molt respecte a el que es tenia. Hem fet coses també que a vegades els que no ens coneixen aquí a Castelló d'Empúries dius una cosa raríssima. Hem col·laborat a l'obtenció del títol de basílica. Per això per nosaltres és un fet molt important, transcendent, importantíssim. Per què? Doncs perquè això és recuperar part de la nostra història. Els que sou aquí, sou de Castelló, no cal que us ho expliqui, però els que sou de fora, escolta'm, per nosaltres la catedral és el nostre cor, ens l'estimem i hi ha tota una història al darrere de diguem-ne, una frustració de no haver pogut aconseguir o assolir
el fet de ser catedral. Bé, en el seu moment, doncs, conjuntament amb la parròquia, vam donar suport, vam treballar a més, vam posar-hi recursos doncs, per poder aconseguir doncs, un títol que ha dignificat ara el que és l'església de Santa Maria, amb una finalitat, l'Ajuntament. No és només, podríem dir que només és una finalitat religiosa.